Hem estat fent serigrafia, que la tècnica es diu linoleum. Llavors anàvem escarbant amb la primer dibuixant, després vas perforant amb l'eina i després ho estampem en un fons que hem fet de color. Bueno, sí, si jo estudio una carrera científica, d'alguna manera vindre a aquest taller em deixa la part més tècnica a casa o a la universitat i poder vindre aquí i deixar-me anar més, aquella vessant més artística. Ens suggerim entre nosaltres i també fiquem música, hi ha un ambient així molt relaxant. És una cosa individual però que és en comunitat també t'ajuntes i fas el teu treball però en conjunt també. Sí, és molt satisfactori, jo crec que va bé, o sigui, és necessari un ratet a la setmana per una mateixa per poder donar-se una estona a una mateixa.